El 2024 ha estat l'any de la consolidació de DIVI, l'única xarxa pública de diagnòstic biomèdic i per la imatge que integra tots els serveis diagnòstics, anàlisis clíniques, anatomia patològica i diagnòstic per la imatge i medicina nuclear. Actualment, DIVI està present en una vintena d'hospitals i centres de salut i sociosanitaris de tot Catalunya. 14 laboratoris, 4 serveis d'anatomia patològica i 4 serveis de radiologia. El servei d'anàlisis clíniques de la xarxa DIVI incorpora als seus centres les darreres tecnologies en producció útils per donar una resposta òptima i ajustada a les necessitats. Les determinacions d'aquest servei han incrementat un 6% respecte a l'any anterior. En total, s'ha pogut donar suport en la diagnosi de més d'1.547.000 pacients. L'hemograma ha estat la prova amb més determinacions seguida de la creatinina en sèrum i la filtració glomerular. La secció de bioquímica és la que realitza més determinacions amb diferència, un 70% del total. El servei d'anatomia patològica obre les portes a millorar el diagnòstic i la personalització dels tractaments. Mitjançant l'estudi detallat de teixits i mostres biològiques s'identifiquen les causes, la patogènesi i es realitza el pronòstic de les malalties. Les xifres d'anatomia patològica es mantenen respecte a l'any anterior, però cada vegada són proves més complexes. En el 2024 s'han realitzat quasi 41.000 biòpsies i més de 57.500 determinacions. El Servei de Diagnòstic per la Imatge i Medicina Nuclear utilitza eines d'avantguarda amb l'objectiu d'obtenir diagnòstics precisos i assegurar una atenció integral als pacients. Des de radiologia, s'han dut a terme un 5% d'exploracions més respecte a l'any anterior. Entre aquestes, cal destacar les radiografies, els TACs, seguides d'ecografies i mamografies. La plantilla de la xarxa DIVI creix respecte a l'any anterior i ja suma quasi 600 professionals. Les categories de tècnics i facultatius apleguen la majoria de personal, sent el pilar clau de l'organització. DIVI promou activament la seva implicació en investigació i ensenyament, així com l'assistència a congressos. Enguany, s'ha celebrat la primera jornada DIVI, un punt de trobada i coneixement adreçada als tècnics dels 3 serveis diagnòstics. Des dels departaments corporatius s'ha treballat paral·lelament per assolir una xarxa capdavantera i cohesionada. En el 2024 s'ha posat en marxa un nou programa de gestió de persones. Ha nascut la plataforma interna DIVINet. S'han obtingut noves certificacions de qualitat i s'han millorat les instal·lacions de Mas Blau. També s'ha seguit apostant pel RightCare. S'han impulsat noves accions per la promoció de la igualtat de gènere, la sostenibilitat, el voluntariat i l'esport. L'any 2024 s'ha fet un salt endavant per augmentar la presència i la visibilitat de DIVI per oferir una imatge de xarxa pionera, forta i consolidada. Podeu consultar la memòria 2024 completa al web divi.cat.